Hola, soc la Carme Clotet del restaurant Niu Nou d'aquí Bagà. Avui farem un plat molt senzill, que són els moreus amb corrioles. Aquí tenim els moreus, que és un llegum molt antic. En Pep Bové l'ha fet en els seus camps, l'ha conreat i ens l'ha portat perquè nosaltres el portem a les nostres taules. Com veieu, és un cereal que s'assembla molt al pèsol negre, però pel color, veieu, aquí tenim els pèsols negres i ara mateix podem veure la diferència. És una mica més petit i són una mica més clarets. Per cuinar-los els posarem amb remull. Unes 15 hores aproximadament, la nit abans, l'endemà, quan ja els vulguem coure, els posarem en una olla, amb una ceba, amb uns claus punxadets, la pastanaga, una miqueta de sal, l'aigua i els deixarem que vagin coent. Per altra banda, quan els tinguem cuits, els saltarem amb unes corrioles que ens han acabat de portar d'aquests prats d'aquí al costat i una mica de picada d'avellanes que tenim ja preparada. Només hi posarem avellanes perquè no tinguem cap problema amb els glútens ni res i decorarem finalment amb una mica de julivert per donar un toc fresc. Molt bé, posarem a estovar els moreus, posem l'aigua a dintre l'olla, posem els moreus a dintre, els deixem reposar 15 hores. Molt bé, ja han passat les 15 hores, hem passat els moreus per aigua, ben nets. També els podríem posar a coure sense passar-los per aigua, però a mi m'agrada més netejar-los, els tenim amb aigua clara i neta i procedirem a coure'ls. Els deixem aquí al foc amb l'aigua i afegirem els ingredients que tenim preparats, la pastanaga, la ceba, una miqueta de sal al gust i ho deixarem que es vagin coent. Normalment amb una mitja hora els tindrem. El millor que podem fer amb els llegums és estar al cas i mirar-los perquè no sabem l'edat que tenen i com més secs estiguin i més temps tinguin, més costaran de coure. I si són més tendres ens costaran menys. Llavors els mirarem perquè no se'ns desfacin ni tampoc ens quedin crusos. Aquí tenim els moreus, ja els tenim ben cuitets. Com podeu veure, es veuen tous, alguns ja s'ha començat a obrir, tenen la pell una mica es veu aquí gruixudeta i a dintre la seva cromositat. Els hem passat amb la ceba que hem posat a dintre i la pastanaga, tot trinxadet, i els tenim a punt per posar a la cassola. Posem una miqueta d'oli a la cassola, deixem escalfar una miqueta, posem els moreus a dintre, això és la ceba trinxadeta, acabarem de fer el xup-xup amb les corrioletes. Hem posat les avellanes i ara ja ho tenim tot a punt. Deixarem que dongui un petit bull, tot plegat, les corrioles, les avellanes i els moreus. Així ho tindrem tot a punt per posar a taula. Podem rectificar de sal, si ens sembla que n'hi falta, i el deixem que faci una mica el xup-xup. Vinga, ho remenem una miqueta. Això ja comença a fer molta oloreta. I ja ho podrem emplatar. Així ja. Molt bé, ja els tenim aquí.
el plat acabat. Espero que us hagi agradat. Bon profit!